Aquest vídeo és possible gràcies a la col·laboració dels patrons. Si us hi voleu afegir, feu un clic al link a la descripció. Comencem l'especial sobre Turquia, gravat des d'Istanbul, davant de la Sublim Porta. La Sublim Porta era la porta d'entrada al Palau Imperial, des d'on es governava l'antic Imperi Otomà, un imperi que s'extenia des de la Mediterrània fins al Orient Mitjà i fins al cor d'Europa a través dels Balcans. A més, la Sublim Porta era també amb el nom que se li donava al conjunt del país i també avui dia a Turquia, perquè això ens dona a entendre com Istanbul i també, per extensió, Turquia és la porta d'entrada entre Europa i l'Àsia. Soc Miquel Vila i parlem avui a com funciona el món. Per comprendre la Turquia d'avui, primer de tot hem de comprendre la seva història. L'estat turc és l'estat successor de l'antic Imperi Otomà. L'Imperi Otomà va néixer a finals del segle XIII i una de les seves grans fites seria, justament, la conquesta de Constantinoble, l'actual Istanbul. L'Imperi Otomà continuaria expandint-se fins al segle XVII, on començaria a entrar en decadència i perdria pistonada davant les potències europees. Ara bé, al segle XIX, l'Imperi Otomà gaudiria del suport de França i Anglaterra, que tement l'emergent imperi rus no els deixarien caure. Els otomans ja no eren una amenaça per als imperis europeus, però eren un actor clau per evitar l'expansió russa cap als Balcans i l'Àsia central. A principis del segle XX, però, l'orientació geopolítica dels otomans canviaria quan els joves turcs es farien amb el poder del país i emprendrien un procés de modernització de l'imperi. Els joves turcs eren un moviment nacionalista i modernitzador. Era un moviment plural internament on hi havia elements progressistes i liberals, però que tenien en comú la seva orientació secular i la seva voluntat de construir un estat constitucional al vell Imperi Otomà. Malgrat el seu nom, dins els joves turcs no hi hauria només turcs, sinó que també hi hauria membres de les minories, com els albanesos, els grecs i els armenis. Hi havia faccions que apostaven per la descentralització i la convivència entre els diferents grups ètnics de l'imperi. Ara bé, però els que s'acabarien imposant són els que apostaven per la turquificació i l'homogeneïtzació nacional que conduiria als fets del genocidi armeni de l'any 1915. El seu model d'inspiració seria l'imperi alemany. A més, no hem d'oblidar que el Reich alemany havia trasbalsat l'equilibri de poder a Europa. Per contenir-los, França i Anglaterra havien forjat una aliança amb Rússia. Això deixaria els otomans sense més opció que acostar-se a les potències centrals. Els alemanys així s'encarregarien de modernitzar les forces armades turques i d'allà neix la relació especial que existeix avui entre ambdós països. Quan esclata la Primera Guerra Mundial, el decadent Imperi Otomà donaria suport als alemanys. Aquesta suposaria una decisió fatal, ja que amb el desenllaç de la derrota d'aquest conflicte, els aliats decidirien castigar els otomans i desmantellarien el seu imperi. En aquest context apareixeria Mustafa Kemal Atatürk, l'heroi de la batalla de Gallipoli, la gran victòria de l'Imperi Otomà sobre l'Imperi Britànic durant la Primera Guerra Mundial. Aquí tenim el monument a la República de Turquia. Mustafa Kemal lideraria la resistència turca en contra de l'ocupació dels aliats dels territoris d'Anatòlia, s'oposaria al govern del sultà, que havia acceptat la rendició, i encapçalaria el que es coneix com la Guerra d'Independència de Turquia. Ell seria qui proclamaria l'actual República Turca. Atatürk emprendria una guerra de guerrilles en contra de les forces aliades, encapçalant la resistència nacional. Especialment seria molt dur en contra de l'ocupació grega de les ciutats de la costa de l'Egeu, com la ciutat d'Esmirna. Allà, les represàlies en contra de la població civil d'ambdós ètnies seria la moneda de canvi del conflicte. Mustafa Kemal s'alçaria amb la victòria i això li donaria un gran prestigi. Construiria la seva nova capital a Ankara, lluny de les conspiracions de Palau d'Istanbul. Així, Mustafa Kemal emergeria com l'heroi nacional indiscutible de la nova Turquia. El govern d'Atatürk inauguraria l'acostament de Turquia cap als països occidentals. Els seus successors farien que Turquia entrés a formar part de l'Aliança Atlàntica. I de fet hem de tenir en compte que Turquia, gràcies al seu gran avantatge geogràfic, és una de les peces més importants de l'OTAN. De fet, no és pas casualitat que fos precisament aquí on els Estats Units posicionés el seu sistema de míssils per amenaçar a la Unió Soviètica durant la Guerra Freda. El nom que ell mateix es donaria, Atatürk, significa pare dels turcs i té el seu ressò fins i tot en els nostres dies. Avui existeix encara un important culte a la seva personalitat i atacar la seva imatge comportaria penes de presó. Però sobretot avui s'ha convertit en el símbol en contra del projecte islamitzador d'Erdogan. El seu llegat i la seva simbologia és àmpliament utilitzada per l'oposició. Així sembla ser que el principal rival a qui Erdogan no pot fer front és algú que fa gairebé un segle que està enterrat. El projecte d'Atatürk seria un projecte nacionalista i reformador de llarg abast. Literalment, reforjaria l'identitat turca després de la caiguda de l'Imperi Otomà.
En aquest sentit, construiria un estat laic, desenvoluparia la igualtat entre homes i dones i faria un acostament de la societat turca cap a la societat occidental. Molts diuen que si Turquia no ha acabat com la resta de països d'Orient Mitjà és gràcies a les reformes d'Ataturk. Això no ens ha de fer oblidar, però, que el seu govern també tindria un cantó fosc. La seva política d'homogeneïtzació nacional seria molt dura amb les minories, ja fossin els cristians ortodoxos, els pocs armenis que quedaven o els kurds. A més, les pràctiques autoritàries d'Ataturk evitarien que es consolidés l'alternança democràtica i s'inauguraria una tradició marcada pels cops d'estat recurrents, on els militars s'atorgarien el rol de vetllar pel llegat secular del país. Però hem de tenir en compte que, malgrat aquestes reformes, la religió musulmana seria encara un tret molt important de la cultura de Turquia. En aquest sentit, cal recordar que aquestes reformes laïcistes d'alguna manera excloirien a una part significativa de la societat turca, que encara feia de l'islam una part fonamental de les seves vides. Això seria, sobretot, faria referència a uns sectors de la població més aviat rurals o empobrits. Aquests són els sectors que acabarien donant suport al president Tayyip Erdogan. A final dels anys 90, les forces polítiques islamistes suposadament moderades començarien a encapçalar l'oposició al domini dels kemalistes sobre la política turca. En aquest context apareixeria Recep Tayyip Erdogan, una jove promesa que, tot i la seva orientació islamista, seria el flamant alcalde d'Istanbul, la ciutat més cosmopolita de Turquia. Anys després, en un míting, Erdogan recitaria uns versos que diuen el següent: la democràcia és només el tren sobre el qual pugem per atènyer l'objectiu. Les mesquites són les nostres casernes, els minarets les nostres baionetes, les cúpules els nostres cascs i els creients els nostres soldats. Per aquests versos, Erdogan seria condemnat pel Tribunal Constitucional per violar la política laïcista de Turquia. Allà començaria la seva llegenda com a pres polític, no només obtenint la simpatia dels islamistes, sinó també de molts sectors liberals, de crítics amb els militars kemalistes i dels defensors de la llibertat d'expressió. A més d'aquest esgotament de la política kemalista, també hem de tenir en compte que el progrés econòmic dels anys 90 i principis del 2000 significaria l'ascens social d'una classe mitjana musulmana, diferent a la vella classe mitjana laica, que trobarien en Erdogan el seu símbol. Construint un moviment de caràcter populista oposat a les elits kemalistes, finalment Erdogan es faria amb el govern de Turquia l'any 2003. Però a l'arribar al poder es trobaria que l'aparell de l'Estat era contrari a les seves idees. Les elits culturals del país, els militars i la majoria de funcionaris eren laïcistes. Per aquesta raó, Erdogan hauria de sostenir-se sobre el moviment organitzat entorn a una altra important figura de l'islamisme turc, el clergue Fethullah Gülen. Gülen construiria un moviment islamista a imatge dels germans musulmans, a través d'escoles i beques universitàries, que li permetria col·locar la seva gent en posicions claus de l'administració, a més de desenvolupar una xarxa internacional molt important. El govern d'Erdogan donaria suport al moviment de Gülen fins que aquests trencarien. De fet, avui dia Gülen viu als Estats Units. A Erdogan no li agradava la creixent influència del moviment de Gülen dins l'Estat, i el veia com un rival per al seu control de Turquia. Aquest seria un dels detonants del cop d'estat de l'any 2016, del 15 de juliol. En el pont que tinc aquí darrere, que connecta la part asiàtica amb la part europea, seria un dels escenaris dels enfrontaments entre els militars colpistes a la ciutat d'Istanbul i aquells que donaven suport a la continuïtat del president Erdogan. Els militars criticarien l'evolució autoritària d'Erdogan i el retrocés del caràcter laic de l'Estat. Erdogan escaparia in extremis d'una unitat de paracaigudistes que l'anaven a capturar mentre es trobava en un resort a la costa de Turquia. Però el fet més remarcable de com Erdogan sobrepassaria el cop d'estat és que faria un comunicat per streaming mentre fugia, anunciant que no havia sigut capturat, podent així connectar directament amb les seves bases i fent una crida a que prenguessin els carrers. Al final, la majoria de l'exèrcit es mantindria fidel al president. Els colpistes es concentrarien sobretot a les forces aèries. Davant d'això, els militars no podrien fer res, i això és una prova de com les noves tecnologies han modificat el funcionament dels cops d'estat i com, en el cas concret de Turquia, aquestes provarien ser un factor fonamental per acabar amb el domini dels militars kemalistes sobre la política turca. Hi ha diverses teories respecte a quins van ser els impulsors del cop, però el govern d'Erdogan acusaria el clergue, com ja he comentat abans, Fethullah Gülen, que tenia una gran xarxa de seguidors tant a les forces armades com les forces de
de seguretat i l'administració de l'Estat. També hi ha moltes veus que apunten que els Estats Units serien un dels actors que estaria darrere d'aquest cop. De fet, van trigar molt en donar suport al govern d'Erdogan quan aquest es va produir. Per contra, es considera que seria Putin qui li donaria la informació sobre el que s'estava gestant. El que seria el post-cop acabaria saldant-se amb més de 6.000 detinguts i és on veiem com la faceta autoritària del govern es veuria de forma més oberta. La campanya repressiva d'Erdogan després del cop ens ha deixat una Turquia molt diferent. Cantants, polítics i periodistes crítics han sigut empresonats. De fet, mentre em trobo a Turquia, s'ha aprovat una llei que castiga les crítiques cap al president. Sigui com sigui, és a partir d'aquesta Turquia post-cop on comencem a veure un expansionisme a nivell internacional d'una manera més descarada, tant a Síria, Líbia com hem vist recentment també al Caucas. Per comprendre la influència de Turquia en el tauler geopolític, hem de tenir en compte quina és la importància que juga la ciutat d'Istanbul i, sobretot, l'estret del Bòsfor. L'estret del Bòsfor ha sigut una de les rutes comercials més importants al llarg de la història de la humanitat. De fet, avui dia hi passen més de 48.000 vaixells cada any. Estan per sobre del canal de Suez. De fet, la gran importància que té la ciutat d'Istanbul és que actualment em trobo a la part europea, però és que just allà tenim la part asiàtica. Com podem veure, Turquia és un enclavament logístic i comercial natural. La seva situació és clau pel transport d'hidrocarburs a l'Orient Mitjà i als Balcans, com ens mostren projectes com el Turkstream. A Turquia viuen 80 milions de persones, que a més hem de tenir en compte que els pobles túrquics, que són un conjunt de pobles que comparteixen uns trets culturals i lingüístics que s'estenen des d'Anatòlia fins a la Sibèria i que comptabilitzen més de 170 milions de persones. Per tant, Turquia té un gran potencial demogràfic i una gran àrea per expandir-se culturalment, a més, òbviament, del món islàmic. Més de 6 milions de turcs viuen a l'estranger, amb una diàspora significativa a països clau de la Unió Europea, com Alemanya. Dins d'aquesta diàspora és important fer esment a l'existència d'una xarxa d'associacions i mesquites finançades pel govern d'Erdogan, que li serveixen per fer avançar la seva agenda internacionalment i tenir capacitat de pressió als països europeus internament. Un dels grups més importants són els anomenats Jobbs Grisos, una formació antiga, paramilitar, amb milers de membres a Europa i Turquia, amb una ideologia islamista, nacionalista i protofeixista. Sovint s'han encarregat de fer la feina bruta als serveis secrets de Turquia. Recentment a Europa han sigut prohibits per Macron, a França, i durant la guerra en Nagorno-Karabakh van sortir de cacera contra els armenis. En aquest sentit hem de tenir en compte que la política del president Erdogan s'ha centrat en captar la simpatia de les diàspores turques que viuen a l'exterior. Aquest és un tema especialment sensible a Alemanya, degut a la nombrosa població turca que hi viu. Allà, els conflictes entre kurds i turcs dels Jobbs Grisos, fins i tot arribant a assassinats, són un fet recurrent. A més, com podem veure a la gràfica, des que Erdogan va arribar al poder, a Alemanya, el sentiment de lleialtat entre els turcs que viuen apunta més cap a Turquia que no pas cap al país que els acull. Pel que fa a la seva economia, Turquia hem de tenir en compte que forma part del G20, és a dir, és una de les 20 economies més importants del món. Té una gran potència industrial, sobretot pel que fa a sectors baixos de la cadena de producció, el tèxtil, però també cada vegada més la producció electrònica i d'automòbils. Així, a més, també es produeixen electrodomèstics, vaixells i té una forta indústria turística, però també un important sector agrícola, que compta més del 30% del seu PIB i té una gran potència exportadora. Dit això, l'economia turca actualment no està en el seu millor moment. La seva moneda és cada vegada més feble i inestable, i l'amenaça de recessió és molt seriosa. Pel que fa als seus socis internacionals, aquí de nou veiem com Alemanya és un dels principals mercats de Turquia, així com una de les seves principals fonts d'inversió. Pel que fa a les relacions econòmiques entre la Unió Europea i Turquia, un factor molt interessant a observar és el seu deute. Aquí trobarem que precisament són els bancs espanyols els que més deute turc tenen. Estem parlant d'una xifra que arriba als 64.000 milions de dòlars. Per tant, més enllà de la possible afinitat política entre Madrid i Ankara, o la qüestió de la venda d'armes, l'estat espanyol es troba totalment lligat a Turquia per protegir els seus interessos bancaris. Si el país entra en crisi, té un conflicte civil o surt derrotat en alguna guerra, el sector financer espanyol té tots els números per rebre un cop dur
I aquí no cal que us expliqui com d'influent és el poder financer a Madrid i per què Espanya s'ha oposat a que hi hagi cap resposta contundent per part de la Unió Europea contra Turquia, com per exemple sancions econòmiques. El fet de que Turquia es trobi en aquesta cruïlla geogràfica també l'ha convertit en un dels països amb un major nombre de refugiats, ja que controla el flux de persones que volen anar de l'Orient Mitjà cap a Europa. En aquest sentit, hem de tenir en compte que a Turquia hi ha més de 5 milions de refugiats provenents d'Iraq, de Síria i d'Afganistan, cosa que li dona una gran capacitat de negociació davant dels països europeus. Si obre aquest flux de persones cap al continent, amenaça totalment l'estabilitat d'Europa, especialment la de Grècia. L'entrada descontrolada de milions de persones amb una situació personal dramàtica i un background cultural totalment diferent al d'Europa és una cosa que cap estat europeu es pot permetre. Per tant, això alhora també modera el tipus d'accions que els països europeus poden prendre contra Erdogan. Si s'ofega l'economia turca o si s'intenta treure Erdogan del poder per la força, això podria comportar una situació de caos que descontrolaria la porta cap a Europa, on segurament els refugiats àrabs, a més, li haurien d'afegir els refugiats i migrants econòmics turcs. Erdogan és plenament conscient d'aquesta situació i no dubta en fer servir els refugiats com a moneda de canvi per avançar la seva agenda. A més, a nivell intern de Turquia, Erdogan vol donar la nacionalitat turca a molts d'aquests refugiats, cosa que, tenint en compte les tendències islamistes de la majoria d'aquests, li podria suposar una important bossa de vots i alterar l'equilibri demogràfic del país. Amb tots aquests elements sobre la taula, ara ja podem començar a comprendre quina és la importància geopolítica de Turquia i quina és la seva capacitat d'influència sobre els països europeus. A més, hem de recordar que en termes militars, Turquia és el segon exèrcit més gran de l'OTAN. I si l'OTAN existeix, ho fa per contenir un país en concret, Rússia. I així, avui dia, la carta més important que té Erdogan sobre els països occidentals és la carta de Moscou. Si Erdogan cau, Rússia podria prendre la posició que Erdogan està jugant actualment a Síria i al Caucas. La qüestió és que Rússia avui dia és una potència en declivi. És cert que Putin, després de la crisi de l'any 2008, faria grans avenços en la política exterior russa, però avui dia Rússia està retrocedent en tots els fronts, sobretot degut a la baixada dels preus dels carburants. Per tant, no és d'estranyar que veus com la del president Macron de França, que a més França té interessos contraposats a Orient Mitjà amb els de Turquia, hagin començat a pensar que potser sortiria més a compte un acostament cap a Moscou que no pas seguint-li fent el joc a Erdogan. Aquí de nou, la relació especial entre Ankara i Berlín és crucial. Hem de recordar que l'espai d'expansió geopolític primordial d'Alemanya és Europa de l'Est, i això entra en contradicció amb els interessos russos, tot i que Rússia sigui una potència en declivi. Per tant, Turquia és molt important per a Alemanya per seguir contenint l'amenaça russa. A una altra regió d'extrema sensibilitat per a Europa, on Erdogan ha expandit la seva influència, són els Balcans, un territori antigament ocupat per l'Imperi Otomà. Els musulmans són majoria en diversos països de la regió i és a través d'aquestes comunitats que Erdogan vol establir les seves posicions a la regió. Aquest, a més, és un territori clau per la construcció dels gasoductes del Turk Stream. Pel que fa a Washington, el president Erdogan es troba amb dos grans avantatges. D'una banda, que l'administració de Donald Trump ha volgut desentendre's dels afers a l'Orient Mitjà, cosa que li ha donat marge per avançar la seva pròpia agenda. De l'altra, que l'establishment de la política exterior nord-americana, tot i que en general segurament no tenen molta simpatia per Erdogan, encara tenen menys per Rússia, que encara, malgrat l'ascens de la Xina, consideren que és l'enemic a batre. I això, per tant, fa de Turquia un aliat indispensable per l'OTAN. Ara bé, dit això, també cal dir que el president electe Joe Biden ha fet comentaris molt contundents en contra d'Erdogan i en la política permissiva de Trump. Esmentant a Rússia, també hem de parlar de quins són els seus llaços amb Ankara. Les relacions entre Putin i Erdogan han sigut ambivalents, arribant a punts de tensió, com per exemple quan els caces turcs abatrien suposadament per error avions russos a Síria. Però alhora ambdós països han sigut capaços de conviure i arribar a acords, actuant de forma pragmàtica, protegint els seus respectius interessos. Així, les forces armades de Turquia, contradient les directrius de l'OTAN, fan servir armament rus, i ambdós països han col·laborat en projectes relacionats amb el comerç d'hidrocarburs. Per tant, veiem com, en aquest context, el president Erdogan encara té molt marge de maniobra sobre els països europeus. Estarà per veure si el president Macron serà capaç de construir aquesta coalició en contra d'ell al si de la Unió Europea. Però això podria ser una nova línia de divisió interna, tenint en compte que Alemanya, cada vegada més, està disposada a imposar els seus interessos sense tenir en compte l'opinió de la resta de socis europeus. Acabo aquest especial sobre Turquia, davant de les muralles construïdes per l'emperador Teodosi,
per protegir la ciutat de Constantinoble, unes muralles que li permetrien resistir durant més de 1000 anys. He triat aquest indret perquè ens mostra la importància de la geografia per comprendre la centralitat que ha jugat aquesta regió al llarg dels segles. I de fet també ens ajuda avui dia a entendre el marge de maniobra amb el que es troba la política exterior del president Erdogan. Hem d'entendre, i aquesta m'agradaria que fos la conclusió que retinguéssim d'aquest vídeo, que Turquia no és un país que pugui ser aïllat, ja que es troba en una cruïlla entre Europa, entre Àsia, i que això li dona un marge de maniobra i una capacitat d'actuació que altres països no tindrien, i que això ho hem vist actualment amb les accions que ha fet el govern turc durant els últims anys. Això li ha donat marge de maniobra davant la Unió Europea, davant Rússia i també davant els seus veïns de l'Orient Mitjà. Aquesta crec que seria la lliçó que és important que tinguem en compte per comprendre com evolucionaran les relacions de Turquia amb aquests veïns durant l'any 2021 i la propera dècada. Dit això, vull agrair als membres de Patreon pel vostre suport. Gràcies a la vostra col·laboració el canal es pot mantenir i em puc permetre mirar de fer especials com aquest, que espero que puguem fer més sovint. D'altra banda, també vull agrair a tota la resta de subscriptors al canal i de gent que ens segueix a les xarxes socials i dona suport al projecte. Sense vosaltres, això seria impossible. I si us agrada la feina que faig, per tant, us demanaria que dongueu suport al canal, compartiu aquest vídeo, feu un comentari o li deixeu un like. I com sempre, ens veiem a la propera a Com funciona el món.